Bé, avui hem fet un acte de reconeixement, ja teníem la UGT de Catalunya una placa a la cota 705 de la Batalla de l'Ebre, que vam situar fa molts anys. Havíem fet algun acte al Camp de la Bota, allà on s'havien assassinat gent, que després els portaven aquí al fossar de la Pedrera, i avui, posant aquest monòlit, tenim un motiu permanent per vindre i per tindre el reconeixement de la nostra gent. Sí, estem aquí per fer justícia. La gent que està enterrada aquí darrere, la gent que està enterrada a molts llocs d'arreu del país, ha mort per defensar la llibertat, per defensar la igualtat, per defensar la democràcia, per defensar-nos a totes i a tots, i per tant es tracta en primer lloc de fer justícia. Estem aquí per recordar la història. La història d'un país que quan va començar a caminar uns pocs per mantenir els seus privilegis van donar el cop d'estat del 36, que és el que és un cop d'estat, d'una part encara que minoritària de l'exèrcit, amb un context europeu que va afavorir la consolidació d'un sistema dictatorial durant 40 anys. Estem aquí perquè les noves generacions aprenguin del passat i no tornem a cometre les mateixes errades que es van cometre aleshores. La democràcia i la llibertat han d'estar pel damunt de qualsevol altra qüestió. Estem aquí perquè segurament que encara que sigui tard convé rectificar algunes coses que no es van fer bé durant la transició. Si tot s'hagués fet bé, avui la ultradreta no tindria el pes que té a la societat espanyola, no tindria el pes que té a la societat europea amb alguns països europeus. I estem aquí sobretot per demanar unitat enfront del feixisme, unitat enfront del franquisme amb el cas d'Espanya, per demanar la veritat i per dignificar els que tan dignament van defensar la llibertat durant temps que defensar la llibertat era jugar-te la vida. Nosaltres, una organització que des del 1888 hem estat presents a la societat catalana en cada conquesta social, a la societat espanyola en cada conquesta social i democràtica, avui és un moment de reconèixer la nostra gent. I a part, per desgràcia, en l'any en què estem, molta de la nostra gent va morir defensant la llibertat, es va tindre que exiliar. Avui el poble d'Ucrània passa per una situació igual. Per tant, avui també és un acte d'un crit a la pau i a la vida i al no a la guerra.